Ràpid. Primera, estic molt content, però no per mi, per vosaltres, de veritat, per vosaltres, perquè sé el que heu patit, sé el que costa guanyar un títol i aquest any en tenim 3 de moment. I vosaltres que heu patit durant anys us ho mereixeu tot, de veritat, tot. Segona, per què és aquí? Per què és aquí fins per cada un d'ells? Per cada un d'ells. Perquè poden ser millors o pitjors, però tenen compromís, que és molt important. Tenen entrega i surten els colors. I amb això n'hi ha prou. I tercera i última, això va per la gent del club, perquè guanyar títols és una circumstància, també es poden perdre, que és esport. Però això ens reforça la idea que tenim de treball de club i al guanyar títols així ens diuen que anem pel bon camí. Gràcies a tots, força penya i visca la dona.